Respire fons abans de contestar, eh, perquè efectivament eh, és difícil qualificar el juí de valor que em produeix, els sentiments que em produeix, les, eh, les paraules, no només les paraules de Sánchez Galán, sinó també les risses i la falta de reacció, eh, de reproche o de retret a aquestes paraules. Efectivament, un 20% de persones que té la tarifa regulada eh, no és que siguen tontos, és que potser no són tan llistos com el senyor Sánchez Galán o potser és que no guanyen 1.500 euros a l'hora. Perquè aquest senyor guanya 1.500 euros cada hora. Cada 60 minuts guanya 1.500 euros que no cobra la majoria dels treballadors d'Iberdrola, per cert. Ni, des de lloc, cobren els tontos que tenen aquesta tarifa. Aleshores, una persona d'eixe nivell no pot dir aquestes coses. I menys en un acte davant de, de membres d'un govern que, des de lloc, ens, pre, ens preciem de polítiques que posen a les persones en el centre i sobretot aquelles polítiques que sostenen els més vulnerables perquè jo no estava allí, perquè si no sí que s'hagués trobat una contestació. I com dic, no sé què me dona més agonia, si les paraules o les rises que vingueren després. Però me pareix molt, molt llets i molt immoral eh? a les persones més necessitades d'esta societat burlar-se d'elles. Eh? Damunt de que tu eres ric de lo que te paguem tots els tontos que no guanyem 1.500 euros a l'hora i ja no vaig a dir res més perquè si no me saltarà la tapa al delco.